Essent un poble amb tants anys d'història, un dels atractius de visitar la Granada és conèixer els seus edificis emblemàtics, molts dels quals formen part de la història del municipi. Entre ells destaca el Celler Cooperatiu de la Granada, construït l'any 1920 i que conserva el testimoni de la pagesia vitivinícola, l'esperit cooperatiu, l'esforç i el treball de famílies dedicades a tenir cura de les vinyes que envolten el municipi. És un edifici que mostra les influències del corrent modernista de l'època, tot i que en un moment ja tardà. Sobretot cal destacar, però, que ja es va construir seguint les directrius constructives de les noves tècniques aplicades a la producció i comercialització del vi. Es tracta, per tant, d'un edifici de grans dimensions, ja que té una superfície de 1.200 metres quadrats organitzats en una sola planta. El conjunt arquitectònic està format per aquesta planta rectangular, és construït en pedra i presenta una coberta a dues aigües suportada per encavallades de fusta. Els elements més característics de la construcció són les portes i finestres que hi ha a les façanes, emmarcades amb ornaments de totxo. La façana principal, és a dir, la que dona al carrer de l'Estació, està formada per una porta rectangular al centre acompanyada de dues obertures en forma de semicercle a banda i banda. Per sobre s'observen 3 obertures més en forma d'arc de mig punt. Aquesta és la façana actual, fruit d'una modificació efectuada durant els anys 90 del segle XX, però la façana original tenia una organització diferent. Les dues obertures en semicercle actuals corresponen a dues portes que van ser tapiades parcialment i al centre no existia cap altra obertura. En canvi, els finestrals superiors sí que es mantenen tal com van ser dissenyats el 1920. La resta de façanes laterals presenten un conjunt d'obertures en arc de mig punt, que en algun cas han estat tapiades per modificacions en l'estructura original. Passejant per la Granada trobem molts altres elements interessants, com per exemple el conjunt del nucli antic del municipi. Està format per cases entre mitgeres amb façanes al davant i al darrere que tancaven el poble, amb portals d'entrada a la vila antiga i que va ser construït entre els segles X i XVII amb carrers estrets i irregulars, amb petites places i amb jardins privats. Les cases conserven interessants elements arquitectònics i històrics, arcs adovellats d'entrada a les cases, contraforts, llindes, ampits i brancals de pedra de portes i finestres i escuts. Els principals carrers d'aquest nucli són el del Mig i el Poeta Cabanyes, que rep aquest nom perquè durant un temps hi va viure el poeta Manuel de Cabanyes i Ballester, donat que aquesta família benestant de Vilanova i la Geltrú hi tenia propietats. El carrer de les Eres és un carrer adossat longitudinalment al nucli antic. Antigament hi havia les eres on es trobaven els pallers fruit de la batuda de les garbes. Actualment, però, és un punt d'entrada al nucli antic, fàcil de localitzar gràcies a les palmeres centenàries de Cal Roig que es divisen des de lluny al llarg del carrer de l'Estació. Finalment, cal destacar els carrers de les Roques i de l'Estació, que sempre han estat dues importants prolongacions del nucli antic. El primer gràcies al traçat de la Via Augusta i el segon per la connexió amb l'estació de la línia de tren.